Ei, molt bones, catalans i catalanes! Jo sóc el Joan i us vull donar la benvinguda a Sis Crusaders, on avui, en aquest vídeo, parlaré del contingut que penjaré. Bé, com ja us va explicar en Víctor, Sis Crusaders és un canal format per diferents persones, actualment 3, i som tots nascuts al Maresme. En aquest canal penjarem contingut de videojocs en català, perquè ens hem adonat que a YouTube quasi no n'hi ha d'aquest contingut. Així que nosaltres en farem i ho intentarem fer el millor possible, amb tota la qualitat que tinguem al nostre abast. I què faré jo a nivell personal? Bé, jo personalment el contingut que penjaré serà principalment de World of Warcraft, que és el joc que esteu veient en pantalla, i és possiblement el MMORPG més conegut. Porto anys jugant en aquest videojoc, concretament des de 2014, i he pogut experimentar molt de contingut des d'aleshores, ja sigui PvP, dungeons o raids. Per exemple, en aquest vídeo us ensenyo la kill del boss final de la raid actual, Sire Denathrius, en dificultat heroica. I un exemple del contingut que faré jo seria comentar el combat que esteu veient de fons, dient en quin moment tirar les habilitats més importants, com posicionar-vos, com fer les mecàniques perquè no us baixi molt el DPS, entre d'altres coses. Per qui no conegui World of Warcraft, o altrament dit WoW, és un videojoc que va sortir el 2004, o sigui que ja comença a ser una miqueta vellet, però actualment continua sent probablement el MMORPG més famós i exitós del mercat, amb més de 9 expansions, diverses classes i especialitzacions disponibles i milers d'hores de contingut que mai s'acaba. En el World of Warcraft jo jugo al Decafrost, que és el Caballero de la Muerte Escarcha per qui tingui el joc en castellà, i pràcticament tot el contingut que pengi d'aquest joc anirà enfocat a aquesta classe i especialització, d'acord? Això no vol dir que no em veieu jugant altres classes, algun vídeo amb alguna altra classe hi haurà. També dic que el contingut que faré sobre el Decafrost serà avançat. Us faré potser com a molt 1 o 2 vídeos del que serien les bases, però jo us ensenyaré a masteritzar aquesta classe i a jugar en un entorn competitiu. Així que serà important que entengueu la base per poder entendre el futur contingut que penjaré. I això últim em porta a un punt que és important i que no només repercuteix al meu contingut, sinó també el contingut que fan els altres 2 membres d'aquest canal. Nosaltres comentarem el vídeo en català i ho intentarem fer el millor possible, però en el món dels videojocs hi ha molts tecnicismes i paraules angleses que traduir-les no tindria ni sentit ni us facilitaria les coses. És per això que de tant en tant ens sentireu paraules que no formen part del català, però tenen un significat en el món dels videojocs. Per exemple, ja haureu sentit en Víctor dir noquejar, o a mi dir raids, Decafrost, bosses, dungeons. Paraules com aquestes les sentireu sovint als nostres vídeos, i amb més freqüència si és contingut enfocat de manera competitiva, ja que en l'entorn competitiu s'acostuma a jugar amb persones de tot el món, i el llenguatge predominant és l'anglès. Dit això, i tornant al tema del contingut que penjaré a nivell personal, a part del World of Warcraft també penjaré contingut d'altres jocs, com per exemple The Elder Scrolls Online, Civilization 6, Hell Let Loose, entre d'altres. Tot aquest contingut seria jugant només jo, és a dir, sense els altres membres del canal, però possiblement em veureu molt jugar amb un grup d'amics que no formen part del canal i que són de la guild del WoW. És amb el grup que acostumo a jugar jo. Ja els coneixereu en els vídeos que aniré penjant. També tindré contingut compartit amb els meus companys del canal. Per exemple, jugaré al War Thunder amb el Víctor, com ja us he comentat, o també penjaré algun vídeo del League of Legends jugant amb l'altre membre del grup que encara no ha fet la seva introducció. Inclús si aconseguim sincronitzar les nostres agendes, ens podreu veure jugar els 3 al Call of Duty Warzone, que aquest últim any ha sigut molt popular. Per part meva, poca cosa més a dir. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, doneu-li like i subscriviu-vos al canal, perquè la veritat ens ajudaria molt i així de pas no us perdeu el contingut que anirem pujant. I ens veiem en el següent vídeo. Fins aviat!